i dir que bé, estem així parlant per fi d'un macrocomplex que es va crear en pleno desarrollisme franquista, en una aposta de 1.200 llits i més de 500.000 metres quadrats en la localitat de Bétera, quan s'estaven tancant els manicomis i se reivindicava per part de tots els experts que aquests espais no devien existir, en contra dels criteris mèdics inclús de l'Organització Mundial de la Salut, que ja feia 25 anys que reivindicava que els malalts mentals no tenien que estar interns en grans institucions, sinó que hauria de normalitzar-se l'assistència social en centres de salut mental i de rehabilitació. En contra de tot això, així es crea aquest centre i es crea un macrocomplex espectacular en el que tenen inclús un hotel de 5 plantes que mai va ser obert, un hotel que està allà, el veuen les persianes que estan caigudes, que diuen, jo l'he vist per fora, per dintre no m'he atrevit perquè diuen que fa por i tot. Després un cine allà dintre també, que un cine gegant al que anava la gent del poble a veure les pel·lícules, i distintos pavellons, i allà pues, n'hi ha un bosc espectacular. I bé, tot això pues, comença així a lo gran i a poc se va desmantellant, se van tancant els pavellons, se va, no sé, els treballadors que n'hi ha allà no se'ls fan les substitucions, no se convoquen mai més places. Bé, abans de l'anterior president de la Diputació n'hi hagué inclús l'anunci per part de Fernando Giner de fer allà un centre d'oci que s'anava a dir el Parc dels Pobles, un parc temàtic musealitzat. Bé, després d'això, això no es fa, encara que es presenta al públic en la Fèria de Turisme de Madrid i tot, això no es fa i el procés de degradació continua endavant. La gent veu com se van tancant, com dia, els pavellons. Una de les coses que va passar durant la passada legislatura també és que el servei que se prestava ja en un dels pavellons per als politoxicòmans també es tanca i se'ls trasllada a l'Arnau de Vilanova en contra dels criteris mèdics, perquè allà estaven en un espai en el que podien fer tallers i podien cultivar terres, les terres que tenien allà davant. Ara estan tancats en un hospital. Crec que és la quarta o la sisena planta, no me'n recordo exactament, de l'Arnau de Vilanova, en una pitjor atenció, i clar, pues, també estan a més dintre de la ciutat, quan en este cas sí que és millor que estiguen fora de la ciutat, allunyats precisament de les drogues, de les que estan intentant desintoxicar-se. I això, pues, les queixes varen tindre acollida. Ara mateix, aquest mateix pavelló està sent utilitzat per a donar cursos de formació als bombers. N'hi ha altres sales allà que estan sent gastades com a trasteros, magatzems de material de la Diputació. I les instal·lacions, pues, com dia, van degradant-se. N'hi ha una altra qüestió també, que és l'última, és que l'anterior president de la Diputació el que va fer és juntar en un pavelló als interns dependents i als autònoms, en contra del criteri mèdic assistencial dels professionals, que a més el que estan dient és que no donen abasto al tindre-los tots junts en un mateix pavelló, perquè no tenen personal suficient per a donar un bon servei, perquè a més les condicions en les que estan uns i altres són molt diferents. Però d'aquesta manera el que aconseguiren era tancar un altre pavelló. I al mateix temps que això va passant, per altra part, n'hi ha una empresa privada, Eulen, que sí que aprofita les instal·lacions comptant allà en una residència, que sembla que alberga a 80 persones, en el mateix recinte. Ells sí que l'estan aprofitant, no sabem en base a quin preu s'està pagant i quin concurs ha existit per a que Eulen estiga ja aprofitant aquestes instal·lacions. Però, en definitiva, el que sí que és cert és que ja és hora de que s'aborde
la recuperació, bueno, la recuperació no, perquè no ha sigut mai de la Generalitat, però sí que s'aborde el fer una bona gestió i un bon ús d'aquestes instal·lacions. I que també s'aborden les demandes dels treballadors que estan allà. Per això nosaltres plantegem en la iniciativa dues qüestions. Una és la transferència de la competència, perquè considerem que la salut mental hauria estar gestionada per la Conselleria de Sanitat i no estar que tinga la Diputació, com passa en altres qüestions, que tinga part de les competències i d'aquesta manera n'hi ha una dispersió de competències que després sol amagar una mala gestió, com és aquest cas, en el que al final, com a ningú li importa, això se va degradant i allà es queda, i allà estan les persones en una atenció que és, no, l'atenció no és o sigui, lo bo que té és l'esforç del personal que està allà. Allí n'hi ha personal que està des de l'inici, des de que se va obrir el centre, i que coneix molt bé el seu treball. Però clar, el que tenim que fer és intentar que tot el món tinga el millor servei, especialment de la salut mental, que fa falta que tinga aquesta atenció perquè ha patit molt d'abandono. Aleshores, considerem que és necessari que hi hagi una transferència de la gestió per a que estigui en mans de la Conselleria, però és que a més considerem que també les instal·lacions deuen passar a la Conselleria. Per què? Perquè considerem que des de la Generalitat Valenciana se pot donar un servei d'atenció sociosanitària que, del que també estem parlant durant anys, de la necessitat de fomentar aquest servei d'atenció sociosanitària, però després no se fiquen els mitjans. I allí sí que es pot fer. És un lloc perfecte per a fer-ho. Aleshores, considerem que també la gestió de les instal·lacions hauria passar a la Generalitat Valenciana per abordar aquestes necessitats. I per a fer tot això, establir un pla de treball per a donar-li un ús públic i assistencial i, com dia, d'atenció sanitària a les instal·lacions. I, a més, també que volem que, una vegada que se traspassin les competències, que se faça una auditoria de l'anterior gestió. Perquè una vegada que uno va allà i parla amb els treballadors i li conten totes les coses que han vist durant aquests anys, sí que seria interessant que se fera aquesta auditoria. Perquè n'hi ha que saber quin ha sigut el criteri per a que determinats malalts anaren a aquest hospital psiquiàtric i no a altres llocs, quin ha sigut el criteri d'interinatge d'aquestes persones, com s'han triat, com és que n'hi ha tanta gent d'una mateixa comarca, curiosament la del expresident de la Diputació, el senyor Alfonso Rus, que està en este centre i no d'altres comarques, com s'han gestionat econòmicament. Crec que és important, comentant les altres coses, que se faci aquesta auditoria i que la gent pugui conèixer quina ha sigut la gestió que se li ha donat. I per tot això demanem el vot favorable. Gràcies.